Què passa, mites? Tot a lloc. Avui, un vespre més, ens trobem aquí al canal de Mítics per veure un partit espectacular. I com sempre, a mi, el Sergi, m'acompanya els meus bons amics Adrià. Bon vespre, Adrià. Hola, Sergi. I el meu bon amic Marc. Bon vespre, Marc. Hola, Sergi. Doncs, nois, avui us porto un partit molt xulo. Un partit que, com la meva samarreta, és icònic. Què us pot semblar que sigui això? Ostres, d'on has tret aquest drap? Això és del teu pare, no del teu avi, eh? Doncs sí, és del meu pare, però volia portar una samarreta mítica perquè el partit que us portaré ara és ben mític, com aquest canal. Doncs el partit que us porto ens traslladem a l'any 2018. Potser la samarreta és una mica més antiga, sí, però volia que es donés una mica de toc aquest especial al partit que us portaré, perquè ens traslladem al Palau Blaugrana, i més concretament a un partit de futbol sala, que encara no l'havíem portat aquí al canal. Què us sembla? Fantàstic. Sí? A veure què tal. Pinta... Ja saps que jo no soc molt culer, però pinta bé. De moment no hem fet cap partit de futbol sala, sempre està bé provar, no? Doncs és això, ja veureu com pinta bé, sobretot perquè el partit que us portaré és un partit d'aquells emocionants, a l'últim segon pràcticament, com aquell qui diu, que tots els culers com jo, i més els fans del futbol sala, el recordem amb molt de gust, perquè és el quart partit de la final de Lliga LNFS entre el Barça i l'Inter. Un quart partit on, us diré una mica així de breu per ficar-nos en context, l'Inter anava guanyant el total de l'eliminatòria per 2-1 i si guanyava s'acabava la final. Per tant, el Barça havia de guanyar sí o sí. I voleu veure com va anar el partit? A veure, ja. A veure, sí. Doncs endavant vídeo. Doncs veiem aquí ja la maca que és aquesta copa que el Barça esperava guanyar en aquest partit i amb una alineació força ofensiva, ja que les dues ales, tant Sergio Lozano com Diego, són jugadors molt ofensius. Equipazo, mare de Déu. Paco Serrano ja està retirat, no? Sí, es va retirar just aquell mateix any. Aquí és precisament el seu últim partit al Palau Blaugrana. I davant tenien a l'Inter un equip completament espectacular. Ricardinho, Sí, el millor jugador de la història d'aquest esport, i Ortiz i Jesús Velasco, que aquest any han fitxat pel Barça. No està malament. Pot ser que la gran majoria de jugadors que juguen a futbol sala siguin brasilers, portuguesos o espanyols? Sí, és que els millors de tots són d'aquests tres països, precisament. Al Mundial, per exemple, els que han guanyat més vegades són Brasil i Espanya. I atenció aquí perquè perdoneu que us talli, perquè l'Inter és especialista en les jugades de pilota parada i el gol. Vamos! Sí, ara mateix, amb la victòria de l'Inter, s'acabaria la Lliga, no? Perquè ja serien campions, diguéssim. Sí, amb aquest gol de Gadella... Sí. Aquest dia, perquè ho entenguem tots, aquest dia el Barça necessitava guanyar sí o sí, si no l'Inter era campió. Doncs sí, i és això el que us deia, que jugar d'estratègia és on més destaca l'Inter i per això deia jo que precaució. I aquí, ojo, que ha hagut una falta molt clara, Pelea! Mare meva. Jo aquell dia us haig de reconèixer que estava al camp i va ser una bogeria els crits que vaig fotre a favor del Barça. Em vaig deixar pràcticament la veu, Bueno. Molt clara, Exagerada, Deixa caure una mica, Una mica bastant. Al final de la primera part, quasi. Sí, estem gairebé al final, pilota aquí a dins i ara sí, ve l'1-1, el gran gol de Diego. Diego, l'actual capità del Barça, ha fet un gran gol per igualar igualar el partit quart de l'eliminatòria i ficar-ho tot per decidir. Sergi, perquè al mig del públic, no? Sí, a més estava just a baix d'on estava l'afició de l'Inter i cada gol es cantava amb una força espectacular. Bon gol, han combinat bé aquí. És que a més, és com s'estira a terra per tirar la pilota a dalt i que no arribi Jesús Herrero en cap moment. I aquí a punt de marcar una jugada d'estratègia al Barça, però al final de la primera part, una primera part que, tot i que no van haver gaires ocasions, sí que es veia molt de nerviosisme als dos equips perquè volien acabar ja l'eliminatòria i els altres perquè volien que s'allargués un dia més. Llàstima que aquell Barça no l'entrenés en Koeman. Home, no, això no, sisplau. Aquí, si veieu per això les estadístiques, el Barça semblava que dominés més, però estant en el partit jo recordo que era, el que us dic, sobretot nerviosisme de veure què podia passar i veiem ara ja el joc de la segona meitat.
Tio, veient el vídeo, no és una sensació que els jugadors de l'Inter es difuminen amb el camp? Completament. Aquí el que haig de dir-vos és que el terra era de color blau perquè quan el feien per la tele li deien la pista azul i llavors decidien fer-lo blau. Però clar, amb això l'Inter tenia les de guanyar. Perquè ara sí, perdoneu que talli una altra vegada, però el gran gol del capità del Barça. Gol de Sergio Lozano amb un xut espectacular des de la llarga distància. A 4 minuts i mig pel final, aquí ja pràcticament la victòria està assegurada. Sí. Mare meva, aquell gol encara el recordo del xut del primer toc de Sergio Lozano després de la gran passada d'Esquerdinya i imparable, Sí, vaya Confiem en la remuntada, no, Marc? S'ha de confiar, Adri, si no, no seríem nosaltres. Exacte. Mare meva, tu, aquell equip del Barça era un equipàs, però és que l'Inter tenia molts bons jugadors. I aquí veiem a l'Inter jugant a joc de 5, pilota amb el porter, aquest cap a Gadella, Gadella que encara el seu defensor, xuta amb l'esquerra i gol. Vamos! Un minut i mig ja només. Liada, Ai, que se la liem, Aquest xut, per això, que toca un defensor i despista completament a Paco Sedano, que no pot fer res en el gol, Estava bevent aigua de metres. Jo he de pensar, sort que em retiro perquè mare meva la que lio. Paco Sedano, un dels grans porters de la història del futbol sala, no només del Barça, sinó també de la selecció espanyola. I aquí el veiem com a últim partit amb el Barça al Palau Blaugrana, que tots esperàvem que fos el dia del retirada allargada, però atenció aquí, a falta de 20 segons, pilota per l'Inter, la treu al Barça, que no l'acaba de fer, la controla amb el pit Ricardinho, que es prepara pel xut, però fa una passada interior i el gol. A falta de 10 segons de Carlos Ortiz, que ja de Rafael Rato, no Carlos Ortiz, de Rafael Rato, que ja pràcticament donava el títol a l'Inter. 10 segons, tot i que en el futbol s'ha vist moltes vegades molts gols, molt difícil i més amb els nervis a flor de pell. Deuries estar seri un bon rato, Histèric que havies d'estar. Aquí estava molt enfadat, perquè a més no estan fent mèrits a l'Inter, o sigui, no. Aquí el que estava jugant millor era el Barça, però és que aquí Ricardinho un cop més amb la seva màgia, aquest pas interior i el xut creuat de Rafael Rato, actual jugador del Valdepeñas, que va fer que gairebé s'anés al títol. Però encara no, perquè la pilota ja està en joc. Pilota per Joselito, banda dreta. Aquest cap a Esquerdinya, que la passa a Diego. Encara, enganya, cap a dins i gol, gol! Espectacular aquest gol. Espectacular, realment espectacular. A falta de 5 segons només, una jugada de 5 segons i el Barça ha aconseguit el 3-3. Aquí tothom ens vam tornar bojos al Palau Blaugrana. Diego saltant a la graderia amb els dracs. Increïble. Us juro que aquell dia va ser dels dies que més he cridat en la meva vida. Uf, espectacular. Que heavy, tio. L'últim segon, al límit, o sigui, una lliga que perdies, que heavy, tio, que heavy. Encara ho recordo, jo allà estava pensant que s'acabi ja, anem a penals, tot i que hi hagi una pròrroga abans, anem a penals ja i els guanyem. I aquí que ensenyem una groga a Diego per saltar a la graderia, però realment és comprensible que ho fes. Bueno, ara m'agradaria que xutés l'Inter i marqués, tio. Aquí tots estàvem esperant ja que no. Aquí no sé si us heu fixat, però hi havia gent del públic fent la botifarra als jugadors de l'Inter, en plan, no s'estan veient. I aquí el xut, i ara sí, final del partit, el partit que aniria a la pròrroga, una pròrroga en què els dos equips van jugar molt amb el porter jugador, que no van fer gaires ocasions, van estar més defensius, i ja veureu en el vídeo aquest de resum que no es veu la pròrroga, però ja us dic que no va haver gaires ocasions i anem directament als penals. Uns penals en què xuten 3 per equip i després d'aquests 3 xuts ja hi hauria la mort súbita. Què penseu, nois? Com creieu que aniran aquests penals? Home, l'Inter juga per guanyar la Lliga directament, vull dir, en teoria, si estan molt concentrats, poden fer-ho. Aquí veiem el primer xut d'Esquerdinya amb l'esquerra increïble. Imparable aquest cacau d'Esquerdinya. Buah, brutal, l'esquadra a la creueta, brutal. Ni l'ha vist, Jesús Herrero? És que et fan un xut d'aquests i el millor que has de fer és el que ha fet el porter. Resar perquè no et toqui. I aquí xuta el capità de l'Inter, Carlos Ortiz, actual jugador del Barça, i potser aquí ja li va fent un guinyo al Barça. Sí, clar. Vamos! Ai, no! On te vas? No! El xut al pal. Segur que aquí ja estaven fracturant el fitxatge. Pensava que entrava. Ostres!
I ara xutarà per part del Barça el madrileny Sergio Lozano, que també l'anomenen com el búfalo o l'animal, perquè ja veureu aquí el cacau que fot. Uah. Aquests xuts són imparables. Sí. Brutal. Aquí és espectacular la potència que tenen els jugadors de futbol sala a l'hora de xutar els penals i els porters que estan molt venuts, Sí. És que està molt a prop realment per xutar aquesta potència. És que és això, no dona temps de reacció. Has d'esperar una errada com la que ha fet Ortiz i com la que no ha fet Ricardinho. O Mágico, com li diuen al seu Portugal natal, molt ben xutat aquest penal, a dalt, difícil per Paco Sedano. Sí, complicat. O sigui, ara si el Barça marca, guanya, no? Sí, aquí xutava més Diego, el jugador que havia marcat el gol espectacular a falta de 5 segons, que si marca, dona el partit al Barça, i atenció aquí, el xut, i ara sí, el gol que allarga un dia més la final, un 3-1 als penals, que acaba donant un 5è partit a la final, un 5è partit que ja jugaria el Jorge Garbajosa al camp de l'Inter, i on malauradament l'Inter s'acabaria enduent el títol, però aquí el xut de Diego, que havia sigut l'heroi, feia pràcticament 10-20 minuts i que donava una alegria al Barça que podia acomiadar mantejant a Paco Sedano, com estem veient ara les imatges, en el seu últim partit al Palau Blaugrana. I, nois, què us ha semblat aquest partit que us he portat? Èpic, O sigui, realment és d'aquests que té un final que ni t'esperes. O sigui, la de coses que passaran en tan poc temps, tot i que no amb el Barça, he de dir que s'ha encertat, Sergi. Un partit superxulo amb molta emoció. Home, la veritat és que el Barça estava totalment contra les cordes, havia de guanyar sí o sí, i ho ha fet havent de remuntar sobre la botzina, com qui diu. A falta de 10 segons, el partit anava 2-2 i ha acabat 3-3. Ha sigut tan inesperat com bonic reviure aquella tarda i aquella nit d'emocions. Com li costa a l'Adri parlar bé del Barça, Sí. S'atraganta i tot. Com un tortamut. Sobretot això, jo he portat aquest partit, primer perquè el futbol sala és un esport que a mi m'agrada molt i que no havíem portat encara al canal i el volia portar, un partit espectacular, sobretot per lo que diu l'Adri. S'estan jugant els dos al títol, que si guanya un ja s'acaba la Lliga i a falta de 10 segons van 2-2, marca l'Inter per emportar-se el títol i 5 segons més tard, 3-3, per anar a la pròrroga, per anar als penals i que el Barça pogués donar-se una alegria en aquest quart partit que va ser un esclat d'una bogeria. Us juro que va ser una bogeria aquell dia estar al camp. Va ser increïble. I diguem-ho tot, a veure, tant per tant no va servir per res perquè després van perdre la Lliga. Ja, això és el pitjor. Bueno, però jo aquell dia us ben juro que no el canvio per res. Com tampoc canviaria per res subscriure's a aquest canal, al canal de Mítics. I com sempre diem aquí al canal, bon dia, bona tarda i bona nit i ens veiem al proper partit. Adéu!